Soc Pau Riba, estudiant de gràfica publicitària a l'Escola d'Art Municipal d'André Cristòfol. Aquest és el meu projecte integrat. Aquest projecte parteix d'una problemàtica. Els gels de dutxa que utilitzem contenen entre un 60% i un 90% d'aigua, un recurs que ja està disponible als llocs d'ús, generant un augment en les emissions i un excés de residus plàstics, entre d'altres. Per donar resposta a aquesta problemàtica neix Origo, una proposta basada en un gel de dutxa en pols soluble, que es dissol amb aigua. Tot i que aquest tipus de productes ja existeixen, el projecte explora per què encara no han estat adoptats per al públic general i planteja una alternativa. Com a resultat del procés de recerca, s'han desenvolupat 3 peces finals. La primera és la marca. El logotip d'Origo incorpora el símbol deriva, un element gràfic que parteix de la O final del logotip i es descompon progressivament en forma de pols, establint una connexió amb el producte. Tota la marca queda recollida dins d'una guia d'identitat corporativa que defineix el seu comportament de manera detallada. La segona peça és el sistema de packaging. Aquest està format per 2 caixes, una per l'envàs reutilitzable i una altra per les recàrregues de pols soluble. Ambdues es poden adquirir conjuntament a través del pack essencial, una solució logística que integra tots 3 productes dins d'un únic sistema d'iniciació. Totes les peces mantenen la consistència i faciliten la identificació ràpida del seu contingut. Elements com les pastilles de text o les fletxes d'obertura creen una experiència d'ús més intuïtiva i premium. La tercera peça correspon a la publicitat. Per donar a conèixer Origo, s'ha desenvolupat una campanya formada per diverses peces per a opis digitals. Aquestes comuniquen els beneficis a través de dades objectives relacionades amb les millores mediambientals. En definitiva, Origo no és només una proposta de producte, és un projecte que utilitza el disseny per solucionar un problema real i construir una alternativa més coherent amb les necessitats del present.